nosaltres som el GICOM, som el grup d'investigació en compostatge. I vam començar fa 25 anys a treballar en compostatge, però ara no només treballem en compostatge, sinó també en altres processos de valorització de residus orgànics. De fet, nosaltres la paraula residus no la fem servir, per nosaltres tots són recursos orgànics que podem transformar per desenvolupar la bioeconomia circular. Tenim línies consolidades en compostatge i digestió anaeròbia i biodegradabilitat de materials, i també tenim una línia de recerca on estem posant especial èmfasi, que és la línia de fermentació en estat sòlid. La fermentació en estat sòlid és una tecnologia emergent que va un pas més enllà del compostatge i permet valoritzar el que per algú és un residu o un subproducte del que se'n vol desfer en un producte d'alt valor afegit. S'assembla al compostatge, és una fermentació aeròbica, el que passa és que té un objectiu diferent respecte al compostatge. A la fermentació el que fem servir són microorganismes específics, com ara llevats, bacteris o fongs. Volem produir compostos que puguin servir a l'agricultura o a la indústria. Comencem amb una hipòtesi, creiem que per les característiques, per els coneixements que tenim dels microorganismes podrien encaixar bé en aquest tipus de residu o de substrat i ho provem. Ho provem, comencem a escala petita, comencem optimitzant el procés, provem moltes variables, ajustem els diferents paràmetres per millorar aquest procés i optimitzar-lo, en certa manera. Però a base d'aquesta feina i d'aquesta etapa de recerca hem trobat amb el temps bones parelles, diguem-ne, bones peces que encaixen bé entre els substrates i els microorganismes. Quan trobem aquest match entre el microorganisme i el substrat específic, provem d'escalar el procés i de fer aquesta transferència cap a una escala més gran que pugui ser de valor per la indústria. Hem de triar la combinació residu, microorganisme i producte més adequada. Per exemple, productes destinats a l'agricultura sostenible. Podem obtenir biopesticides o bioestimulants. Amb això podem substituir els pesticides químics i sostenir l'agricultura d'una manera més eficient. I també podem produir altres productes amb una destinació no agrícola, però sí industrial. Des del GICOM aprofitem tot aquest coneixement que tenim sobre aquests processos en els que ens enfoquem per generar informació que segurament serà útil de cara a empreses o altres entitats que el necessiten. Un exemple d'això són els convenis de transferència que tenim amb empreses, on, per exemple, el que fem és donar suport de decisió, generant informació sobre possibles processos o optimització de processos que ja existeixen. I en aquest sentit, el que nosaltres donem és la nostra expertise perquè ells puguin decidir si això que es planteja és factible, tècnica, econòmica, ambientalment. També hi ha una altra branca molt important i és acompanyar a totes aquestes empreses que estan desenvolupant nous materials en el camí per veure si aquests són compostables, són biodegradables, si es poden abocar als sistemes de tractament actuals i acabaran biodegradant-se en les plantes de tractament actuals. Pel GICOM és una gran oportunitat poder col·laborar amb el BioHub perquè ens està donant la possibilitat de millorar la nostra xarxa de contactes, de poder estendre la nostra recerca també a problemes més reals del territori i establir noves col·laboracions que al final repercuteixen en positiu a tota Catalunya. Quan dissenyem els nostres processos, intentem desenvolupar nous processos productius molt més sostenibles o que siguin més capaços d'integrar i de minimitzar la generació de residus. Aquestes tecnologies que estem desenvolupant són molt importants per tal d'eliminar el concepte residu. Nosaltres, el residu, que associem sempre una connotació negativa. Es tracta de donar valor a aquests recursos. Nosaltres podem utilitzar aquestes tecnologies per transformar aquest material en una cosa que sí que tingui valor. I això és important si volem desenvolupar una economia sostenible, per generar noves cadenes de valor dintre de la bioeconomia circular.